El meu nom és Oriol Valentí Vidal, sóc advocat a Quatre Cases i professor associat a la Pompeu. I vaig estudiar Dret a la Universitat Pompeu Fabra. Quatre Cases és un despatx d'advocats que va néixer a Barcelona fa 100 anys. Assessorem fonamentalment empreses i em dedico a litigis i arbitratge. Jo vaig estudiar a la Pompeu per 5 motius fonamentalment. La qualitat docent, els grans companys que em trobaria, gent motivada i amb ganes de tirar endavant, la internacionalitat, les oportunitats concretes que em donava l'estudiar fora amb centres de prestigi, la combinació d'habilitats teòriques i pràctiques, i en cinquè lloc, un factor més immaterial com podria ser el prestigi i el reconeixement que té la facultat en el mercat laboral. Hola, sóc la Mireia Noguer i estudio el grau en Dret a la Universitat Pompeu Fabra. Jo des de sempre vull anar a la Pompeu, m'encanta el campus i considero que és una universitat que potencia molt el fet que els alumnes aprenguin i que vegin la realitat i que surtin sobretot preparats. Quan entres en el seminari que t'has de preparar un cas, tu estàs en un grup reduït i l'has d'explicar, has de portar els teus arguments del per què, si estàs a favor o en contra de la sentència dictada o què hauries fet tu basant-te en la teoria, aquí és quan comences a descobrir realment què és el dret. I això també és un element diferencial de la Pompeu, no? Que compta amb el teu esforç, és a dir, un estudi proactiu. No és saber-se la Constitució, sinó analitzar cada cas, discutir cada cas concret que necessita, però a través de la Constitució. Estudiar al Pompeu i aprofitar les oportunitats internacionals que presentava em va entrar una falera, no?, i unes ganes i un cuc de sortir fora i estudiar. Et vaig fer en el tercer curs d'estudis de la Pompeu, de Dret, un intercanvi acadèmic a la Universitat d'Oxford, i des d'aquí doncs, no he parat. I de fet, a cinquè, també amb la Pompeu, vaig marxar a la Universitat de Pennsylvania, a Filadèlfia, a fer un semestre d'intercanvi també. I aquestes doncs, van ser les dues grans potes, diguem, internacionals que m'ha ofert la Pompeu, i això en els anys va permetre que acabés aplicant a la beca de la Caixa, que em permetés anar a estudiar als Estats Units, a la Universitat de Harvard, per fer un LLM, que és un màster en dret. Jo recomano estudiar dret a la Pompeu, bàsicament per les classes i pel professorat, que és molt bo, per als seminaris que et permeten veure què és el dret en la vida real, en el món laboral, i pel campus. Al cap de 5 anys d'estar en el mercat laboral, m'adono que el grau de la Pompeu està molt prestigiat. I en aquest despatx, a Quatre Cases i d'altres despatxos equivalents, fitxen a moltíssims estudiants de dret de la Pompeu, no? Perquè saben que després de 4 anys de formació intensiva i de molt esforç, acaben molt ben preparats.